El bloqueig estatal i l'infrafinançament històric de Balears han estat els motius principals als quals s'ha referit Francina Armengol durant una compareixença al Parlament per explicar les necessitats de finançament. La presidenta del Govern afirma que s'extremarà la prudència per elaborar els pressupostos i advoca per canviar el model de finançament autonòmic. Cal un nou sistema que ens doti de més recursos, però també ens cal modificar la llei de finançament per acabar amb una altra injustícia. No pot ser que la nostra educació o la nostra sanitat depenguin de si hi ha govern a l'Estat o de si està en funcions o no. L'oposició demana informació sobre com s'ajustarà la despesa del govern. Vostè ni amb Rajoy ni amb en Sánchez. I per tant, caldrà concloure que el problema no és Madrid, sinó que és vostè i la seva incapacitat per concretar en fets les nombroses fotos i anuncis de la seva factoria de màrqueting. No li volen dir retalls, me prohíbe. Però si tenim 500 milions menys, quins ajuts farem? Les retallades s'han de fer en les àrees que realment presenten duplicitats, que representen ineficiències. Por mucho que se reforme el sistema de financiación, si no cambiamos el modelo territorial, es inútil. Mentre els partits del pacte miren cap a Madrid. Els seus representants, com els diputats, referir que el règim fiscal d'aquestes illes eren munició para los independentistas. Oh? I llavors es venen aquí a remugar i a dir que tenim els lots a dins barracons o dins aules prefabricades. No? Però li vull recordar al Partit Popular i a Ciutadans que la seva negació en els pressupostos generals de l'Estat va contribuir que avui no tinguem aquest dobbes i altres partides. El problema és que aquestes illes estan governades per les sucursals dels partits que governen a Madrid. I per això estem en un bucle permanent. Aquesta comunitat autònoma, per fet de ser petita i per fet de ser malentesa a Madrid, sempre ha de lluitar més. Per això, defensar que les competències incertes gestionades d'allà és un error enorme pels ciutadans d'aquestes illes. Armengol demana responsabilitat i altura de mires a la resta de grups parlamentaris per reivindicar un millor finançament per Balears.